Com pot ser que Franz Schubert, el compositor de la clàssica Ave Maria, sigui considerat el més gran compositor de cançó clàssica si no era cap músic virtuós i ni tan sols tenia piano? Notes rodones. Històries dels clàssics. Franz Schubert, el líder de la manada. Abans que Rodgers i Hammerstein, i abans que Lennon i McCartney, hi va haver Franz Schubert. Si hagués viscut avui dia, hauria venut més discos o CDs que Paul McCartney o els Beatles. El geni és una cosa que et cau al damunt, com si et toqués una fada amb una vareta i et digués: això és el talent, i tu ho en tindràs. Va passar amb Mozart, amb Mendelssohn i amb Schubert. De molt jovenets ja sabien fer música. Admires la partitura, veus les notes i no t'adones de la bellesa que hi ha. És un dels grans melodistes de tots els temps i això fa que sigui un escriptor de cançons ideal. Hi ha poques peces de Schubert que no tinguin alguna melodia preciosa. La seva música està marcada per la tristor. Encara que escrigui cançons, simfonies o peces per piano alegres, per sota sempre hi ha tristesa. Tenia una manera de connectar amb les emocions humanes que resultava espontània, màgica, inexplicable.
El Lied alemany, que combina poesia i música, ja existia abans que aparegués Schubert. Mozart i Beethoven també s'hi havien dedicat. Però va ser Schubert, amb el seu extraordinari sentit de la melodia i el seu domini del text poètic, el que va convertir el Lied romàntic en una forma d'art completa i perfecta. La millor manera d'entendre un lied o una cançó és imaginar-se que la veu i el piano estan en igualtat de condicions. Això no passa gaire amb les melodies pop, amb les melodies de Cole Porter o de George Gershwin, en què el piano bàsicament acompanya la veu. En el lied, el piano està en igualtat de condicions, i una part important de l'atmosfera de la cançó i del sentit del text i del subtext del text es troba a la part del piano. Quan toques un acompanyament de Schubert, no és gens fàcil. És molt difícil. El cantant i el pianista han de treballar junts, de molt a prop. En una bona part de la música d'aquell període, sobretot en les cançons, els acompanyaments eren molt estàndards. Del tipus un pa, figures molt senzilles, bases Alberti i coses així. No els importava gaire la part del piano, però a Schubert sí, i quan escrivia cançons va sofisticar molt la part del teclat. La veu del piano és igual d'important, si no més important, en molts aspectes. És clar, un pianista ho veuria així, potser més important que la veu del cantant. I quan es combinen, es creen unes imatges extraordinàries. Una cosa sense l'altra no pot ser. Estan en igualtat de condicions, i tant. La primera gran obra de Schubert va ser Gretchen am Spinnrade, Gretchen a la roda de filar. Es basa en un poema de Goethe que pertany al seu èpic Faust. Schubert transforma de manera genial el piano en una roda de filar i en va canviant la intensitat i la velocitat perquè acompanyi els pensaments romàntics i erràtics d'una noieta. En la música trobem aquesta qualitat incessant. En el piano sentim la roda de filar que gira i gira. És un element d'ansietat, de tensió que es nota entre la cantant i el pianista. Se t'emporta. I el públic segueix fascinat per la cançó al cap d'anys i anys. Té alguna cosa de màgica. Mein Herz ist schwer, ich finde sie nimmer und nimmer mehr. Nach ihm nur schau ich zum Fenster hinaus, nach ihm nur geh ich aus dem Haus. Sein hoher Gang, sein edle Gestalt, seines Mundes Lächeln, seiner Augen Gewalt und seine Rede Zauberfluss, sein Händedruck und auch sein Kuss. Meine Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer. Ich finde sie nimmer und nimmer mehr. Mein Busen dringt sich nach ihm hin, ach, dürft ich fassen und halten ihn und küssen ihn, so wie ich wollt, an
Schubert va ser un mestre condensant textos poètics dramàtics que semblaven més adequats per ser executats per forces més potents, com ara l'òpera, amb una orquestració sencera. Però ell ho aconseguia només amb dues veus, un cantant i un piano. I és curiós, perquè Schubert no sempre va fer servir poemes grandiosos. Evidentment, va fer servir molt Goethe, però també altres poesies més fosques i altres poetes alemanys més foscos. Però el que fa amb la veu és extraordinari. Schubert sintonitzava molt bé amb els seus propis sentiments sobre l'amor, la tristesa, la mort, les coses boniques i horroroses de la vida. Sintonitzava molt bé amb tot això. Era molt jove. I també sabia trobar tot això en la poesia. I sabia combinar les dues coses, fondre-les com si fos un orfebre. Sabia elaborar aquesta recepta tan extraordinària. Sabia combinar aquests dos elements en un tot homogeni. Franz Schubert va néixer el 1797 i era un autèntic vienès. No va viure mai enlloc més. Lamentablement va morir molt jove, als 31 anys, de febre tifoide. Però durant la seva curta vida va fer molt. Va estudiar a l'escola del cor de la cort imperial, on el director, Antonio Salieri, es va fixar en ell. Salieri va declarar que el jove Schubert era un geni i el va agafar sota la seva protecció. Quan va canviar la veu als 16 anys, Schubert se'n va anar a fer de mestre a l'escola del seu pare, una feina que no suportava. Durant aquest període, Schubert es va topar amb una balada, El König, escrita pel seu poeta alemany favorit, Goethe. És una història esgarrifosa sobre un pare que bressola el seu fill malalt entre els seus braços mentre intenta cavalcar més de pressa que la mort. El nen sent la veu de l'Elkènic, l'espectre malvat, que el crida i intenta seduir-lo per endur-se'l. I el cantant ha d'explicar la narració de la cançó, però també ha de representar la veu de l'Elkènic i la veu del nen. O sigui, que ha de cantar el text de manera que personifiqui els personatges del drama. Was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlenkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Geh mit mir, gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Mach bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat Maßgülden gewandt. Mein Vater, und hörest du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind, in deren Blättern säuselt der Wind. Willst feine
Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten schön, meine Töchter führen den nächtlichen Rhein und wiegen und tanzen und singen dich ein, sie wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, und siehst du nicht dort, Königstöchter am Tisch der Nord. Mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mir kreit deine schöne Gestalt, und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, jetzt fasst mich an. Der König hat mir ein Leid getan. Dem Vater grauset, reitet geschwind, hält in Armen das ächzende Kind. Reicht den Hof mit mir und Not. In seinen Armen das Kind war tot. Són dies feliços i tristos a la vegada per Schubert, que era un compositor pràcticament desconegut pel públic i que sobrevivia gràcies a la bondat d'altres persones. En certa manera, vivia a l'ombra de Beethoven, que admirava moltíssim, i va cremar la vida tan de pressa que la fama gairebé no va tenir temps d'atrapar-lo. Però segurament la diferència més important entre Schubert i, per exemple, Beethoven i Mozart és que Beethoven i Mozart van ser famosos com a intèrprets. Schubert no era intèrpret i, per tant, no sortia cada nit a l'escenari a forjar-se una carrera, una reputació. Ell només escrivia música que interpretaven altres persones. Si també hagués interpretat, segurament hauria sigut més famós. Beethoven, que era el centre de l'univers musical de l'època, va eclipsar no només Schubert, sinó tots els altres compositors. Però tal com demostraria la història, Schubert no tenia cap motiu per sentir enveja de Beethoven, ja que al final va obtenir la fama que tant desitjava. I encara que les seves altres composicions no siguin tan famoses com les seves cançons, totes les seves simfonies, òperes i peces de música de cambra porten la seva marca de fàbrica indeleble, unes melodies màgiques, fàcils. Podríem dir que devem el quintet de la truita a una excursió al camp. Havia fet una sortida al camp i el seu anfitrió, que sabia que escrivia cançons i que li agradava la seva cançó titulada La truita, Die Forelle, li va dir: «Per què no en fas una peça més gran?» I Schubert s'hi va posar i va escriure un quintet molt especial. És una ocasió extraordinària per un contrabaixista. És la millor ocasió en la música de cambra. No hi ha gaire música de cambra que inclogui un contrabaix, i als contrabaixistes els encanta tocar aquesta peça. L'instrument s'aprofita molt bé en aquest quintet, i la majoria de contrabaixistes que conec farien el que fos per tocar-lo.
Tant si componia una simfonia com una sonata, un quartet de corda o una cançó, Schubert omplia les pàgines d'una perfecció espontània. Semblava que la seva producció melòdica no tingués límit. Només el 1815, amb 18 anys, va compondre 2 simfonies, 4 sonates, 5 òperes, 2 misses, moltes obres corals i 146 cançons. I això encara resulta més extraordinari si tenim en compte que no tenia piano, que va compondre la majoria d'aquestes obres al cap. Sovint escrivia les melodies en menús de restaurant o qualsevol altre tros de paper que trobava. Es deia que fins i tot dormia amb les ulleres posades per si la inspiració li arribava en plena nit. Una vegada Schubert va dir: «He vingut a aquest món amb una sola finalitat, compondre». Schubert creava bellesa amb tanta llibertat com els altres respirem, i ens va deixar un llegat inoblidable de cançons com cap altre escriptor de cançons ni abans d'ell ni després. Hi ha compositors que estan de moda ara sí, ara no. I hi ha grans compositors que es mantenen sempre. Schubert és un d'aquests.